L'Associació de Veïns del Poble Sec vol fer arribar a Cardedeu una fira d'herbes remeieres i productes ecològics, una iniciativa on hi volen col·laborar diversos veïns i entitats de Cardedeu, com la Unió de Botiguers, Letes Comprometides, Cardedeu per un món millor i Cardedeu Vital. Es contactarà amb comerciants del poble que venguin productes ecològics i amb l'Ajuntament per ampliar les col·laboracions. Tot i que encara queden temes per decidir, com les activitats o l'organització en general, es pretén fer tallers, conferències i una visita guiada per la Serreta per conèixer les plantes remeieres de la zona. També s'està buscant un mitjà de transport ecològic per poder portar la gent fins a la Serreta, i aquest podria ser un carro portat per un burro. Les activitats es realitzaran a mitjans de juny de l'any que ve. Com diu la dita, cura millor un remei encertat que 100 remeis errats.